Les 12 del migdia, en directe, la nostra gent, Canal 56, i tenim una altra entrevista en directe en una de les habituals del programa, que ja, com sempre es diu, no, de capçalera. En aquest cas és la terapeuta de capçalera. Tenim en nosaltres a Maite Gausachs. Bon dia, Maite. Molt bon dia. I gràcies de nou per estar en aquesta nova temporada de la nostra gent. Gràcies a vosaltres per invitar-vos i feliç bona temporada. Ah, això esperem, home, segur, perquè bueno, en tots els nostres convidats i la gent que col·laboreu no pot fracassar mai, això és un èxit segur. A mi em diuen, on està l'èxit del programa? Dic, en tota la gent que ens ajuda, ens apoya i ens ve aquí, perquè si no, no faríem res. Ah, us ha fet la gran família, no? Molt bé, molt bé, molt bé. Bé, com sempre tu em sorprens, m'imagino que alguna en tindràs per allà amagada, no ho sé, perquè que jo ja... Bé, Maite, doncs, vale, molt bé. Pam, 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 i a veure com acabarà tot això, no? Me dius que vols perquè parléssim dels temors. De temors. De temors. I en realitat d'algunes temors molt concretes. Sí, sí, però és que m'estàs explicant que han catalogades més de 200 temors. Jo, la temor només és una, no? Serà, bueno, temor, no, temor A, temor A. Hi ha 200 As. 200 As. Sí. En aquest cas, temor a volar, temor a parlar en públic, que potser siguin de les que potser més la gent sol dir, no? És que, oi, és que jo m'afronto, quan he parlat m'afronto, oi, pujar un avió, ai... Però, bueno, entre altres, no? Però tu vols que ens centréssim en lo temor a exposar-nos o parlar en públic. Sí, perquè en realitat d'aquestes 200 temors que existeixen, aquestes 200 A, no?, que existeixen, està estadísticament comprovat que en gran majoria hi ha dos temors molt fortes que ho tenen un percentatge molt elevat de la població, que són aquests dos que has dit, no? La temor a volar i la temor a exposar-se o la temor a parlar en públic. I llavors m'agradaria avui concretar una miqueteta més i parlar de la temor a l'exposició o a parlar. Podríem fer teràpia, portar-los aquí al programa, que tinguin temor, sí, a veure com la soltem, no? Ahí que es vagin soltant davant la gent. Està. Bueno, jo si vols te dono candidats. Per dir, a veure, parla, no? Oh, i... A veure, jo com a... I no és anècdota, és real, va passar ja fa molts anys, i jo estava en un altre canal de televisió i fèiem un programa cultural. Bueno, sempre estem dins del món de la cultura, no?, que passàvem obres de teatre amateur de grups del territori i convidàvem a la gent de la companyia que feien l'obra per fer una miqueta de tertúlia i després passàvem l'obra. Pues resulta que en una de les obres vam convidar els protagonistes, com sempre, se presenten als estudis i a l'hora d'entrar als estudis el que feia de protagonisme a l'obra, és a dir, que pujava damunt d'un escenari per actuar davant d'un munt de gent, se va collar i que no, i que no, i que va ser incapaç de ficar-se davant les càmeres. És que canvia molt. Curiós, canvia molt pujar a un escenari en algo totalment preparat i un personatge que no és el teu, a tindre que fer algo en la teva vida real i normal, parlant de tu o de la teva experiència o d'algo... Clar, l'exposició és molt diferent. I mos agrada o no, aquest tipus d'exposició és el que afecta a un percentatge molt elevat de la població, inclús sense saber-ho. I en aquest percentatge de població, què afecta als que s'exposen públicament, com ara, per exemple, jo, els que estic aquí davant d'una càmera, o quan estic en les reunions o les assemblees de la Federació Catalana de Passions, que estàs davant d'un auditori, què afecta més, a nosaltres, els que estem exposats, o afecta a més persones? Mira, en realitat afecta a tothom. I te donaré un exemple molt clar. Quantes vegades has anat a una fruiteria, t'han donat un enciam que no t'ha agradat i no has protestat o no ho has dit? O quantes vegades a una reunió familiar t'hagués agradat dir algo i t'ho has callat. I t'ho has callat, no? O una reunió d'amics. I això no és totalment inconscient i no ens adonem que moltes vegades callem per aquesta temor en aquesta exposició o el què diran o el com respondran quan jo ho diré. A vegades és el de dir, no sé si ho sabré dir, no sé si... Bueno, hi ha moltes temors lligades en aquesta temor que fan que ens afecti a tota la societat. Això també pot influir la inseguretat que tens tu mateix, potser en el que dius tu.
ho sabré dir, s'entendrà bé el que vull dir o s'ho emprendran com un atac. Però, claro, si l'enciam no està bé, jo penso dir, bueno, veure, a la... mira, és que aquest enciam no està bé, me'l canvies. O si ho poden, me puc pensar que quan els ho diré es poden emprendre que els estic atacant, que els estic... És que a vegades... Perquè la pell s'ha fet molt fina, eh? Sí, la pell s'ha fet molt fina. No m'ha sorprès molt aquesta sortida d'aquesta pandèmia, que no hem sortit més forts, hem sortit de la pell molt fineta, eh? Me penso jo. Bueno, hi ha de tot, hi ha de tot. Però sí que és veritat que moltes vegades pensem en la nostra pròpia percepció. O sigui, si a mi no m'agradaria que me protestessin d'algo, penso que a l'altra persona tampoc no li agradaria. I a vegades ja és com a que decidim el fet de que me respondran malament, millor me callo. Ai, però no podríem pensar que si, en vez de dir el que a mi no m'agradaria, pensar, a mi no m'agradaria servir un enciam en males condicions? Claro, aquí està el quid. Aquí està el quid. Perquè potser dir, l'obligació del venedor o la venedora, en aquest cas, és dir, ui, te toca de... Ho llevo, o l'aparto, o el fico al basquet de les promocions, no ho sé, o sigui... Claro, l'únic aquí és la nostra responsabilitat, el saber com fem arribar el missatge o com diem les coses. Evidentment, si jo vaig al... Estem dient l'exemple de la fruiteria per dir alguna cosa, no? Si jo vaig al fruiter i li dic, escolta, canvia'm l'enciam que este no m'agrada, el fruiter podrà dir, ostres, no li agrada el meu gènere, no? I aquí me puc sentir com a acusat o me puc sentir jutjat, no? Però en canvi de dir, ostres, mira, aquest enciam que hi ha al costat me fa més patxoca, no? I a més, el canviar les paraules i tal, l'altra persona no se sent tan acusada, llavors la manera en què diem les coses, la intencionalitat pot ajudar molt a com rebem el missatge i, en efectes, a com se reacciona d'aquell missatge. Bueno, tenim clar que això és una temor que tenim tots en el dia a dia, en aquest cas, perquè està claríssim, no? Però com s'origina aquesta... Perdó, com s'origina aquesta temor? Mira, me venen exemples molt clars que a tu, a mi o a qualsevol persona mos ha pogut passar de quan érem minudets, no? Qui se sap la lliçó, sí, surt a la pissarra... Ai, que no em pregunti a mi, claro, que no em faig sortir. Aquí ai està. I per què surt això? Pues perquè hi havia les burles, perquè hi havia la rectificació de la professora, perquè ens sentíem observats i a partir d'aquí, tu saps que quan som xiquets no hi ha filtros i les respostes moltes vegades ens podien afectar de manera negativa, no? Després, què passa? Que anem a l'adolescència. A l'adolescència saps que la crítica i el judici de l'adolescència, el ser acceptats en un grup, el que el xic o la xica se fixen en altres, ens agrada, no? El que fem o el que no fem ens pot posar en una tessitura realment complicada, no? I aquí se van elaborant una sèrie de reticències a l'exposició per certes temors que puguen ser resposta a el què dic, com ho dic, com m'exposo, què veuran de mi, què pensaran de mi, etcètera, etcètera, no? Llavors això és un treball de formigueta que se va fent des que som minudets, perquè ningú mos ensenya, primera, a tindre cert respecte en el que els altres parlen. I segona és el com dir-ho i com respondre emocionalment si la reacció no és del tot positiva. Per tant, podríem dir, Maite, que aquesta, per dir-ho clar, aquesta falta d'educació, entre cometes, quan som menuts, per evitar tot això, ens afecta a la vida, bueno, tota la vida, a la nostra vida, el dia a dia, i tal com... Pot ser que ja que et tiraràs cap atràs i m'ho explicaràs, però és que ara tal com ha vingut dic, això que veig és quan s'arriba, quan és gran, diu, jo ja vaig de tornada, ja m'hi fa... Existeix realment també això que dius, bueno, jo tinc aquestes temors, però arriba un moment que dius, ja tant m'hi fa? Existeix. Ara la pregunta és, vale, la persona que diu vaig de tornada, realment vindria aquí a un plató de la tele o es ficaria damunt d'un escenari a parlar davant de 1.000 persones? A vegades, este vaig de tornada pot estar disfressat d'ego o pot estar disfressat de passo de tot o ja m'importa tres pitos, però en realitat... O ja no callo, no? Sí, però en realitat, a lo millor, internament sí que mos està afectant. Llavors, sobretot, mos hem de contar la veritat en com realment mos està afectant això, no? I sí que és veritat que esta setmana, per exemple, jo amb els meus alumnes d'un curs que tinc precisament d'això, els alumnes me diuen, ostres, és que ojalà mos haguéssim pogut ensenyar tot això a l'escola per poder desenvolupar la nostra exposició, la nostra expressió o la nostra comunicació d'una manera totalment diferent a com ha arribat, no?
als nostres temps en aquestes reticències o tindre-les que disfressar d'ego o tindre que autoconvèncer-nos de que no necessitem certes coses. Per tant, això diem que ens afecta tota la vida. Tota la vida. I no, no ens escapem ningú per molt que volguéssim ficar-nos molt estupendos. No, i a més, afecta les nostres relacions, afecta la nostra personalitat, afecta les nostres relacions amoroses, d'amistats, socials, inclús pot afectar la nostra faena. Quantes vegades, a lo millor laboralment, de dir has de presentar o has de defensar un projecte i és com, no, no, que el defensa un altre o inclús a la projecció mos fiquem tan nerviosos i tenem aquella temor tan escènica que no ho defensem o no ho projectem de la manera que mos vendria, no? Llavors, en això vull dir que mos afecta en tots els sentits i creiem que nosaltres som així, no? Que som aquesta temor, que no hem nascut per a fer certes coses, quan en realitat no té res que veure, tots podem i tots mereixem. Poder una altra de les maneres d'enganyar nosaltres mateixos és quan a vegades, mira, no contesto per evitar problemes. Sí. També és una manera de... Però és una falsa creència, perquè en realitat d'amagar-nos ho estem callant i això sí que va relacionat en ferides i en gestió emocional. Mira, m'ho has ficat botant, ferides d'infància i gestió emocional, no? Tot això també ens afecta en tota aquesta temor a l'hora de parlar i de dir. Correcte. Hi ha una de les ferides que és la predominant en tot això, ¿vale? Que és la ferida de la humillació. La ferida de la humillació és la ferida que jo sempre dic que està relacionada en el callo y trago. És quan jo puc en tot, jo quedo callada i jo complaeixo a tothom, no? Llavors, aquí és quan la nostra expressió i la nostra comunicació és quan se veu més afectada. I això, a més, ens afecta en la nostra autoestima, ens afecta en la seguretat, la confiança en nosaltres mateixos, en la vergonya. I és com que cada vegada ens anem fent més minudets en el, és igual, callo, no dic res i tiro avant i ja ho passaré. No? Quantes vegades ho hem dit, sí, això, sí, sí, no? Sí. Callo i ja està, no? Claro, això ens afecta en la gestió emocional en molts sentits, no? Al final anem alimentant aquesta temor a ser exposats, temor a que ens etiqueten, temor a que ens rebutgen, temor a que ens abandonen, que ens deixen sols, temor a ser humillats, a que ens diguen coses. Aquesta temor l'anem creixent i el que no ens donem compte és que la pròpia temor ens dona com aquest peu de superació de dir, no, per què he de callar? Si jo, el meu pensament o el meu sentiment és algo, doncs ho exposo, no? El problema és que estem tan enfocats cap a fora, tan enfocats al que els demés pensaran, veuran o creuran de nosaltres, que aquí és quan creem aquest muro i diem, vinga, callo i trago cap a dins i no m'afecta. Crec que no m'afecta. Ah, però això també podríem entrar-hi en una altra de les coses que normalment veiem en el dia a dia, que també deu ser motiu o per motiu d'aquesta temor, de que hi ha molta gent que dius, nassos, resulta que en la família i en la gent de confiança te tracten d'aquella manera, los veus en aquella... I llavors, de cara a la gent del carrer, tot són meravelles, tot meravellós. Aquesta dualitat de dir, a veure, per què a la gent del carrer, que no és la teua gent, que és la gent que... aquell tracte, aquell que bona persona que és, que tal, que amable, que dispost, que tal, i en la família i en els amics, que com ja els tinc que són meus, sempre entre cometes, no? Este no s'enfadarà, doncs faig que fotre, i en aquell, i el de fora, aquell que no té convivència, més que hola i adeu, o fas un cafè, ai, no l'han tractat bé. Això també és a partir d'aquest temor, perquè per ser acceptat... Sí, quantes vegades mos han dit els draps bruts se renten a casa? Quantes vegades mos ho han dit, això, no? És com, hem de mostrar una imatge per ser acceptat, per ser valorat, per entrar dins d'un col·lectiu, d'una societat, que no es parli de nosaltres, però en realitat a casa és quan un pot ser un mateix o creu que és un mateix, val? Llavors, aquestes màscares i aquesta imatge, en realitat, quan estem dins de les parets de casa no fa falta falsejar-les, no fa falta demostrar res a ningú, perquè els que estan a casa ja saben com som. Però quan sortim al carrer, necessitem mantenir aquesta imatge impoluta i intacta per no aixecar cap llebre, per no aixecar cap petit comentari o cap falsa creència, cap imatge errònia que hem anat treballant i hem anat forjant, no? Llavors, moltes vegades ens decantem més en el cap a fora que no en realitat el ser sincers en nosaltres mateixos. Hem ficat problemes, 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 problemes,
què podem fer per solucionar aquesta temor? Mira, jo crec que el més important de tot, primer, és acceptar-ho. És el de dir, quantes vegades m'he callat? O a lo millor no sé dir el missatge, no? A vegades és el de dir, és que dic 40 vegades el mateix a la mateixa persona i pareix que no se n'entera, és que, no? I la resposta és que no m'escoltes, a lo millor hem de prendre nosaltres la pròpia responsabilitat de que no estic enviant el missatge correcte o a la persona correcta o de la manera més adequada. Llavors, l'acceptar això és el primer pas per dir, he de canviar algo. A partir d'aquí, hem de treballar-ho, evidentment, quan nosaltres volem sumar o quan volem fer matemàtiques, anem a aprendre matemàtiques, no? Pues llavors, hem d'aprendre a parlar, hem d'aprendre a comunicar, hem de fer molta neteja interna, totes aquestes barreres, totes aquestes temors, aquestes ferides, les hem de saber netejar perquè al final el resultat sigui el de dir, bueno, m'apeteix dir algo o tinc la necessitat d'exposar-me o de dir alguna cosa, doncs tiro cap avant, i aquí hi ha una neteja. I com ho fem? Quin programa tens? Quines tècniques que es pot aplicar per a tots els que tenim aquestes temors i que ens pugui ajudar? Mira, te vaig a donar dos coses. Te vaig a donar com una tècnica i te vaig a donar un programa. La tècnica, a mi m'agrada dir-ho com quatre preguntes, no? Primer és, què he de canviar? O què és el que m'està sortint malament? O què és el que crec que m'està limitant a fer això, no? I fer-nos aquesta pregunta. Després és per a qui, o sigui, a qui li estic parlant? No és el mateix parlar-li a un xiquet que parlar-li a un senyor gran, no és el mateix parlar de coses tècniques que parlar contant una història, no? I entès el saber qui és el que ens està escoltant, sigui una persona on siguin mil, necessitem saber-ho també. Després el com, tindre com aquestes tècniques, no? Moltes vegades, si jo he de dir alguna cosa negatiu, ho puc ficar entre cotonets de positiu i això, el missatge arriba millor. Això és el que es diuen bocadillos emocionals, les bocates emocionals, que a part dels bocadillos hi ha altres tècniques que es poden fer i estaria construint-se el que és el com. I per últim, el per a què ho faig. Necessito alliberar-me, necessito comunicar això, quin és el motiu que me fa, no? Llavors, tenint aquests quatre pilars, tenim com aquest petit esquema de saber com hem de treballar això, el per què, el com, el per aquí, i què és el que he de treballar en mi. A partir d'aquí, evidentment, t'he dit, no?, que faig un curs, vale?, que es diu Crece con la palabra, que està com entrellaçat el creixement personal, ferides d'infància i la gestió emocional en tot el que és l'exposició i la comunicació, que evidentment ara he fet la primera edició, era com un primer tanteig, i t'hi parlo perquè ja tinc els resultats dels primers alumnes i la veritat és que és espectacular com només donant certes claus poden ja no tindre aquesta temor, no?, a exposar o a parlar, inclús els hi agrada. Així que si vols algun alumne aquí te'l porto. No hi ha problema, i és que la porta està oberta per a tothom. Em trobem a Maite Gausac, la trobem. Maite Gausac la trobem a la pàgina web, meditaconmaite.com, després estic a TikTok, estic a Instagram, estic a YouTube i estic a Facebook, donant contingut cada dia, excepte els dissabtes. Els dissabtes descansem una miqueta. També has de descansar, no? Sí. I allí, bueno, al final hi ha testimonis, hi ha contingut, hi ha claus, hi ha clics, hi ha reflexions que al final poso una miqueta a l'abast perquè tothom pugui tindre este momentet de reflexió i d'aprenentatge. Doncs molt bé, Maite, una vegada més, moltíssimes gràcies per haver vingut a la nostra gent, que era el 56, i fins la propera. Moltíssimes gràcies a vosaltres i fins la propera.